benvingudes a l'escoleta. Voleu saber com és un dia de la nostra escola? Els avis d'autonomia ens fan estar segurs i feliços a l'escola. Aprendre a comunicar-nos és molt important. Ens estimem, els cuidem i aprenem a respectar-nos. Juguem i mai deixem d'aprendre. Als racons toquem, observem, experimentem i comprovem. Esbrovem i coneixem el nostre cos. Les tecnologies són divertides. Ens expressem de diferents maneres i amb diferents idiomes. Benvinguts a primària. Ens fa molta il·lusió explicar-vos tot el que fem i com treballem a primer i segon. Aprenem a escriure les paraules d'una manera divertida. Els racons ens ajuden a aprendre i escriure bé les frases. Mireu com ho treballem. Ens agrada jugar amb els cubets per fer desenes i aprendre els números. Amb el collaret de boles fem sumes i agrupem els nombres. Amb l'himnomamat aprenem i fem servir les tablets. Aprenem a treballar en equip. Compartim les feines i les idees. Fem murals plegats i ens ajudem a fer la feina junts. Compartim el que pensem. Inventem històries. Fent converses és més fàcil entendre el que passa. Compartim moments de lectura amb els nens i nenes grans. L'autoavaluació ens serveix per saber com hem fet les coses i saber en què hem de millorar. Aprenem anglès jugant a la classe i al pati. Ens ho passem molt bé, tots plegats, amb la música. Ens encanta fer sortides i anar de colònies, perquè fem activitats de nit amb la Lot i estem molt de temps amb els amics. Al primer fem piscina. Ens agrada molt jugar amb l'aigua. Benvinguts i benvingudes a Ràdio Trueta. Avui entrevistarem a les companyes i companys de cicle mitjà perquè ens expliquin com treballen a les aules. Dono pas a la Vega, que ens parlarà de l'aprenentatge cooperatiu. Ens agrada molt treballar de manera cooperativa i fem servir diverses tècniques. Algunes de les més divertides són els fulls giratoris, la dinàmica del 1, 2, 4 i moltes més. I ara, les nostres companyes us explicaran unes altres activitats que ens agraden molt, les sortides. Fem moltes activitats per a l'entorn, aprofitant que estem envoltats de natura. Dels tallers a l'aula, a mi m'agrada molt la setmana dels escacs. A mi el de les papallones. Doncs a nosaltres les colònies que fem a quart. Fabio, Júlia, Daniel, què us agrada a vosaltres? A mi m'agrada actuar, encara que em posi molt nerviós. Però no passa res, perquè una directora de teatre del Ateneu de les Arts ens ensenya moltes tècniques.
Quines ganes tinc de representar la nostra obra a l'Àtrium. Tinc entès que també feu servir robots a l'escola, és així, Anna? Sí, i utilitzant-los aprenem a programar per blocs i a resoldre reptes que ens plantegen. Hello, Alex i Maria, què us agrada més a vosaltres de les classes d'anglès? El projecte Sharing to Learn que fem al Happy Hour. Sí, fem molts racons i un d'ells és el joc de taula per practicar l'speaking. Erin, Lian, feu alguna activitat amb altres escoles? Sí, una molt bonica és la del Cantem Junts, on ens emprenem algunes cançons i les cantem amb altres escoles a l'Àtrium. No oblideu que aprenem molt la música. Fins i tot hem començat a tocar la flauta a quart. Caram, quantes coses ens heu explicat! Moltes gràcies, ens veiem aviat al proper programa de Ràdio Trueta. Hola, noies i nois, us presento a en Gabriele. Acaba d'arribar fa poc a Viladecans i aviat començarà 5è a la nostra escola. Qui vol explicar-li totes les coses xules que fem al col·le? Jo? Doncs vinga, Júlia, per on vols començar? Doncs m'agradaria explicar-li que treballem de moltes maneres diferents. Continuem treballant en el Classroom, com fa la resta del col·le. Nosaltres, com ja som els grans, ja som experts i l'utilitzem diàriament. I com ho feu, tot això? Doncs al col·le tenim tauletes i Chromebooks, que fem servir per treballar, per exemple, a Medi amb el Science Beats. El Science Beat és una plataforma per aprendre Medi, d'una manera molt divertida, on es proposen experiments i activitats vivencials. Fa uns cursos vam preparar un hort i cada any l'anem millorant i en collim els fruits. Llavors, no treballeu amb llibres? Sí, treballem en una metodologia que es diu currículum bimodal i els llibres els fem servir per consultar-los a classe. Des de tercer ens ensenyen a crear els nostres apunts a la llibreta i els podem consultar quan fem proves o volem aclarir algun concepte. Té més pes el raonament que no la memorització. Que guai, com mola! Ara quan he pujat he vist una aula molt acollidora, amb sofàs, una grada... Allà també feu classe? Sí, és l'aula Àgora. Fa poquet que l'hem estrenada. És una aula polivalent, on hi anem tots els grups de l'escola. I fem cercles de diàleg, conferències, xerrades de famílies, treball en grup, assemblees... I ràdio. Preparem, enregistrem, editem els programes de ràdio i els publiquem a la web de l'escola. Expliqueu-li algunes cosetes dels projectes i sortides. Doncs fem moltes activitats amb els nens i nenes de Viladecans, com per exemple el Corfball, l'English Day, l'atletisme i el QM, que és un projecte de l'Ajuntament de Viladecans que consisteix a crear una cooperativa on els nens i nenes aprenem a ser persones emprenedores. També fem moltes activitats fora de Viladecans, com per exemple una sortida d'anglès, per entrevistar turistes i practicar d'una manera molt divertida l'English. Ei, el Gabriel m'ha dit que toca molt bé la bateria. Expliqueu-li què feu a música. Doncs a 5è toquem pianos i xilòfons, i a 6è comencem a aprendre a tocar la guitarra i l'ukelele. I també fem la Cantània, un concert que fem a l'Auditori de Barcelona, on cantem 800 nens i nenes amb músics professionals. M'ha agradat molt tot el que m'heu explicat. Quina sort haver vingut al doctor Trueta!